Han tocat una que es diu En silla de rodes, que va per tota la gent que té problemes, per exemple, per pujar ascensors, per pujar autocar, per pujar el tren i aquests serveis públics que se'ns anuncia. En silla de rodes, que la dedicarem amb els narcosis que són d'aquí, una gent molt forta i molt sana, que juga a futbol i també juga a rol. ¡Absurdos! Como trae una moto o una bici, entran a caminar en un bloque de pisos, dejan autocar el piano o el metro. Como tener una moto o una bici, entra en la cabina en un bloque de pisos, dejan a tocar el piano o el metro.